Hello! Hola! Are you ready for story time? Yes? I crisscross my legs. Story time! Story time! Story time! Story time! Avui tenim un conte en català, de les diferències. Mentre prepara la maleta per endinsar-se al bosc, la guineueta ajuda els nens a trobar les diferències. Dins la maleta de la tardor posaré... Mireu quins colors, Són colors de tardor, oi? Aquí tenim una carbassa gruixuda. Així, és molt gruixuda la carbassa. Costa molt d'agafar-la amb les mans. Has d'obrir molt les mans i agafar-la així. Perquè amb els dits no pots. És gran i gruixuda. Oh, i què he trobat aquí? Un bolet. Un bolet molt prim. El bolet sí que el pot agafar amb els dits. A veure, proveu vosaltres. Així, amb els dits. I la carbassa, que la podem agafar amb els dits? No, la carbassa amb les mans, perquè és més gruixuda. Oh, mireu, aquí la guineueta té el seu esquirol de peluix, que és més llis, més llis que la carbassa, oi? La carbassa és gruixuda, però també és rugosa. I aquí què tenim? Oh, aquí tenim una cosa punxeguda, que és el veí eriçó. L'eriçó té moltes punxes per tot arreu. I si l'intentem tocar, que ens podem punxar. Aquí tenim una altra diferència que ens explica la guineueta. Això és un abric, només un. I aquí què hi ha? Aquí hi ha moltes fulles, no hi ha una, ni dos, ni tres, ni quatre, no. Hi ha moltes fulles que a la tardor cauen dels arbres. Mireu què tenim aquí. Tenim el cargol, l'amic de la guineueta. I el cargol, com camina? Lent. Camina molt lentament. A veure vosaltres com camineu. Lent amb la mà, així. Molt lent. D'una punta fins a l'altra. Molt lent, lentament. I aquí què fa la guineueta? Amb el seu tricicle, que va lent. No, va ràpid. Fem un ràpid? Atenció, que comença la mà, preparats, llestos ja. Ui, que ràpid! Mireu, la seva amiga tortuga està fora de la closca. I a veure l'altra diferència que ens explica la guineueta. Aquí està dins. S'ha posat a dins. Primer a fora i després a dins. I aquí ens fa una pregunta. On és el seu amic punxegut? A veure si el trobem amb el dit. Aquí l'hem trobat! És el seu amic punxegut, que us en recordeu abans. On estava l'amic punxegut? A veure, tirem enrere.
aquí! El seu amic punxegut i la diferència era amb el seu peluix, que era llis i suau. I la carbassa, us en recordeu de la carbassa? La carbassa era gruixuda i a més rugosa. A diferència del nino, que és llis i suau. And this is the end of the story. Aquest és el final d'aquest story time. Bye bye, see you next time!